Yeah. Bona tarda, què tal? Doncs pues aquí estem, amb les xerinoles del Titus. Hola. Què tal? Vingut a tocar el penta. Perfecte. Com neix el grup? D'on ve... Bueno, Rostoll, què és això del Rostoll? Titus, com neix Rostoll? Neix d'una idea meva, eh? Estar al sofà tranquil·lament un dissabte per la nit i vaig dir, ep! Salut, salut! I la fama no es corresponde. I bueno, vaig pensar a veure que podíem fer una banda de punk així en català, que molés una mica, i bueno, vaig fundar amb dos músics més. Aquests dos músics van marxar i vaig agafar aquestes tres persones per complementar-me. Per complementar el Titus. Exacte. Per això va néixer Rostoll. Correcte. Sabia que estàvem defensant alguna cosa, però no tenia clar que... No, tampoc, ara em feia una idea. Com descobriu el punk? No és un gènere molt habitual, no? Tothom és cantautor, no? O banda de rock, d'això. Com us trobeu amb el punk? Jo crec que si hi ha més cantautors és perquè no han de reunir una banda, que és la part més complicada de tot això. El punk és un gènere que, bueno, jo crec que és tan habitual com qualsevol altre, només has de trobar la gent adequada que el practiqui i el difongui, no? Al final és estimar la música, odiar el feixisme, i dona igual si ets un cantautor, un punky, o les dues coses, com Manolo Cabezabolo, que és molestar algú. Doncs sí, és molestar. Algú més té alguna cosa a dir sobre el punk? Sí, que una altra cosa és que estigui a la baixa o que no estigui tan de moda, però jo crec que tot té el seu lloc i, no sé, crec que és un gènere tan vàlid com un altre, de cara a poder tocar i passar-t'ho bé. El punk també és tribu urbana o un grup de punk té la seva estètica i la seva manera de viure particular o no té res a veure? Al final aquí tots hem viscut a diferents bandes de punk d'una forma o d'una altra i al final el punk és el punk és el medi o el codi pel qual envia el missatge. La història al final és simplement codificació. No ens interessa arribar a la gent que escolte Taburete, perquè la gent que escolte Taburete no ens fotrà ni puto casa, aleshores no fotrem la seva mateixa música, generalment. Sí, a cap i a fi, el que intenta dir el Ximi és que cap de nosaltres quatre, com ens pots veure, doncs ni físicament ni mentalment segurament ens assemblem. No, el que passa és que sí que hi ha el comú denominador, no? Que és aquest rock and roll mal tocat, que és el punt que ens uneix i ens ho fa passar bé a sobre d'escenari. El contingut de les cançons és polític sempre, perquè forma part de la natura de la música que toquem, no? Si no cridem contra algú, per què estem cridant? Bueno, igual perquè ens hem fet mal. Això també... també parlem d'això, les cançons, no? Són o contra algú o perquè ens hem fet mal. Doncs sí. I potser de fer mal a algú també. Parlem en alguna. Però li ha de semblar bé el Titus, que és el seu projecte. Li ha de semblar bé el Titus, que és el seu projecte. Sou els meus complements. Parle de lo que digo. Jo li envio el Titus un WhatsApp, que tenim un WhatsApp a part, sí. I l'envio i ell em diu, Ximi, hem invertit en Monsanto, has de parlar a favor dels transgènics. I jo, vinga, doncs... És verídic, és verídic. És verídic, és verídic. Lo guai del punk és que ve acompanyat del Do It Yourself i fins ara ens hem arreglat amb les nostres pròpies gravacions i els nostres propis mètodes. El Lolo ni sap més d'això perquè és, curiosament, el nostre productor. De fet, sóc el productor i tota la feina d'estudi i tal, la faig jo i si m'escolta algun segell discogràfic, si us plau, traieu-me aquesta feina de sobre, saps? Vull dir, són uns perepunyetes. Diners pel Ximi, i diners pel Ximi i el Titus, sobretot, que és el que, saps? Jo ja en tinc de diners, o sigui, bueno, a mi no em cal diners. Però, si us plau, segells discogràfics és una crida a tots vosaltres. Si us plau, produïu-nos. Vale, que
I avui el concert aquest que presenteu, o si teniu algun disc en concret, o uns... no sé si sou més de singles, d'àlbums, que és una discussió que surt ara molt. Fins ara, home, és una discussió complicada, perquè ara la música, jo no sé qui l'escolta en ordre exactament, probablement el que et compra un CD perquè vol recolzar el teu projecte, no?, i s'ho fica al cotxe, si és que el cotxe porta CD. Sí, exacte. Però, bueno, hem fet un EP que es deia Temps de Sega, vam treure un parell de singles, i ara estem gravant un disc, estem acabant de gravar-lo i ja podrem començar a toquetejar, i podrà el Lolo. Exacte. I per toquetejar vull dir toquetejar, és el que fa el Lolo, amb les coses. Sí. I això, que gran part del disc d'avui és d'aquestes cançons, perquè estem orgullosos, tenim ganes de tocar-les i tenim ganes d'acabar el disc ja, així que ens desfoguem mentrestant pues, tocant-les on podem. I és un punk classe o fiqueu algo de, si pot ser lleidatà o de alguna influència del fet d'estar a prop del camp o a prop del que és Lleida, influeix o teniu algun estil propi amb això? Sí, home, el que té un tractor ets tu, però... però m'agrada que ho comentin des de fora. No? Però, home, el punk rural és un fet perquè el toquem aquí, no? El cantem amb accent de Lleida i el toquem amb la barreja que fem nosaltres. Aleshores, el nostre punk no és un punk clàssic, és més proper probablement a una escola de hardcore americà, que és el punt de partida del projecte, van ser versions de grups clàssics de hardcore americà. I al final el que fem és la barreja d'aquests factors que provenim d'escoles molt diferents, tots plegats, i és una mica la gràcia i és una mica l'esperpento de lo que queda, la bola de soroll que crec que està bastant xula i que és d'aquí que s'identifica amb Lleida. La composició de les cançons és un treball d'equip o les fa un i els altres diuen ens semblen bé o no? Doncs sí, les fa jo només. De fet, m'aixeco pel matí, estic inspirat, ja sé totalment l'estructura de la cançó. No, és broma. Aquí, sobretot, som Cascú, fica la seva cullerada de totes les cançons, totes les idees, tant de puntejos de guitarra, de lo que sigui que faci el Víctor amb el baix, jo amb la bateria i el Ximi amb la veu, però són benvingudes. Si encaixen o no, al cap i a la fi ens ha d'agradar els quatre. Si no passa del filtre dels quatre, no arriben a sortir a la llum. I passa molt. No, és que si no li agrada a algú, no s'ho aprèn. I aleshores ningú ho toca i, per tant, no funciona. És autèntica i genuïna democràcia. Vale, no sé si voleu afegir alguna més o, no sé, fer com una crida a invitar la gent a escoltar o... o que vulgueu. Pues no sé, som Rostoll, tot el que digui el Titus és mentida i la resta, pues, suposo que també. Que ens escolteu molt. Sí. Ah, sí. Ah, sí, Spotify, totes les plataformes, venudíssims. Sí, totalment. No cobrem... A totes les xarxes. Però no cobrem un duro, eh? O sigui que és punky. Aquí està la punky. És punky. La xarxa també és de recolzament, al final. Vale, moltes gràcies. A tu. A tu. Es perquè som tu, el món és per mania, i així no és poc.